Hem d'estar preparats perquè l'estat espanyol ens posarà tots els impediments possibles, tot. Jugarà brut, molt brut, perquè no aconseguim la independència, però nosaltres endavant amb el nostre procés, endavant, perquè la independència només depèn de nosaltres. Això ho hem de tenir clar, i si ho volem ho aconseguirem. Per tant, nosaltres treballem amb el govern, extenem el nostre missatge, arribem a tothom i digui el que digui el govern espanyol, nosaltres ho aconseguirem perquè tenim la raó, perquè tenim voluntat de ser i perquè tenim la democràcia de la nostra banda. La independència, encara que en el pitjor dels casos temporalment quedessin fora de la Unió Europea i els seus beneficis, com que passarem a ser contribuent net, és a dir, que aportarem 4 vegades més diners dels que rebrem, doncs temporalment també els beneficiats actuals de la pagesia podrien seguir cobrant perfectament els seus ajuts de recursos propis, és a dir, d'aquells que de moment no haguéssim de liquidar a la Unió Europea. I després, quan ens hi reincorporéssim, ja passaríem comptes. Com a reunió d'aquesta sectorial Pagesos per la Independència, doncs haig de valorar, home, el nivell de formació de la gent i, per tant, en una jornada com aquesta, la participació que hi ha. Una participació del 80 o del 90%. Sé que els que coneixeu com s'ha produït en aquest país, com ha anat això de la participació en les eleccions, des de les primeres que es van fer, crec recordar, el 15 de juny del 77, no s'ha arribat mai a aquesta xifra de participació. Però si ens mirem els referèndums d'autodeterminació que s'han fet aquests darrers 20 anys a Europa, hi ha llocs que s'ha arribat fins i tot al 95% de participació. Ens enganyaríem si no contempléssim la possibilitat que això pugui produir-se. Es pot produir tant això com just el contrari, que el govern espanyol, evidentment declarant il·legal qualsevol consulta o referèndum, propugni l'abstenció, que seria l'altre extrem. Però imaginem allò que ens pot anar pitjor teòricament. I dic teòricament perquè a un demòcrata el que li agradaria, als demòcrates el que ens agradaria és que la participació fos màxima. Però amb aquestes dades que ens dona l'augment de participació al Parlament de les eleccions al Parlament de Catalunya, ens diuen que probablement l'augment de participació no ajudaria pas a que els catalanistes anessin a votar, perquè penso que ja hi hem anat pràcticament tots, sinó que just ho faria la gent que fins ara les eleccions d'aquest país i allò que passa en aquest país ho han mirat una mica com de lluny, tot i que faci molts anys que hi visquin. Què passaria? Fem números, i aquests números són el que ens marcaran els nostres objectius. Amb una participació del 90%, això vol dir que aproximadament 4,7 milions d'habitants anirien a votar. Amb aquest increment que es produiria, hi hauria, si es mantingués aquesta fidelitat de vot, i és una translació que avui podem fer, però que segur que sempre tindria variables, aproximadament 2,15 milions aniríem a votar a favor. La gent que ja ho hem fet, més aquests que s'hi incorporarien, però que ho farien a favor de les opcions sobiranistes. Però les opcions unionistes passarien a més de 1,8 milions. De 2,15 a més de 1,8, a 1,82, les diferències s'estan escurçant. Partíem de 1,85 contra 0,9. Amb una major participació això es pot escurçar. Per tant, ja tenim clar que com a demòcrates ens convé la màxima participació, però que, sobretot, això ens ensenya que hem de treballar molt i molt bé per aconseguir que la gent que s'incorpori a aquest tipus de consulta, a la votació en un referèndum d'autodeterminació, ho faci a favor dels nostres plantejaments.